Jordi, quan vulguis. Genial. Doncs hola a tothom, bon dia. Molt content de trobar tantes cares conegudes i els que no, doncs em presento, sóc el Jordi, Jordi Beumala, d'Expo Gestió, i portem molts anys sent membres de la FEFIC i això vol dir que fa molts anys que gestionem fires i també fa molts anys que ens dediquem una mica també a la promoció firal a tots nivells. I és aquí on vam començar aquesta aventura, aquest projecte que es diu Fires Catalanes, no? Que s'allunya una mica dels portals clàssics de promoció perquè per nosaltres Fires Catalanes és una eina de divulgació firal més enllà d'una eina finalista de promoció de fires. Començaré compartint coses, eh, val? Suposo que es veu bé i tot plegat. Doncs això, Fires Catalanes, portem ara ja 6 anys, 6 o 7 anys en ferm, tirant endavant una mica aquest projecte, i aleshores es desenvolupa amb 4 eixos. Tenim per una banda una web, tenim per una altra banda les xarxes socials, tenim una revista digital, que és nova d'aquest any, que ens fa moltíssima il·lusió de presentar-la ara aquí també, perquè ha tingut moltíssima acceptació i hem comptat amb moltes col·laboracions i molts amics també de la FIFIC. I després tota una sèrie de bases de dades que ens ajuden a dimensionar tota aquesta eina i tota aquesta repercussió. Aleshores, les fires són l'origen del nostre tarannà comercial i han esdevingut motor econòmic fins a convertir-se en referents de la nostra cultura i tradicions més arrelades. Per què ho diem això com a tradició i cultura i arrel? Perquè per nosaltres les fires, per nosaltres, una mica per tothom, estan vinculades molt a la identitat territorial de cadascú que les viu i que les organitza. Aleshores, tenim diferents registres generalistes de fires a Catalunya. La pròpia Generalitat en té 404 de registrades entre fires i fires mercat. Recordem que la Generalitat de Catalunya té aquest registre firal sempre és vinculat a una administració pública, a un ajuntament que és qui la promou, etc. Després, la pròpia Federació de Fires, la FEFIC, doncs, té 50 socis, que això, Lluïsa, no sé quantes fires pot fer referència, però igual un centenar pel cap baix, si no m'equivoco. I després hi ha la nostra pròpia pàgina web i tot el nostre projecte, on tenim registrades 1.786 fires, perquè per nosaltres fira és tota aquella activitat puntual, eventual, de carrer o d'interior, activitat comercial i efímera, no? Clar, aleshores vol dir que molts ajuntaments petits o no tan petits, però que no han donat d'alta les seves fires al registre de la Generalitat, doncs passen desapercebudes. Moltes fires on el promotor és privat passen desapercebudes en aquests registres i nosaltres ens vam proposar, amb un caire eminentment i purament artesanal, trobar-les, si més no totes, al màxim possibles, tenir-les identificades i donar-les a conèixer. I donar-les a conèixer per enfortir el sector, perquè de retruc ens enforteix a nosaltres com a empresa que ens dediquem a gestionar fires. Si és una eina de promoció firal, doncs en el fons nosaltres ens sortim beneficiats. Això va començar, en el fons, en broma, per promocionar les pròpies fires que nosaltres gestionàvem per tercers, posteriorment per promocionar les fires que nosaltres mateixos gestionàvem per nosaltres, i després, doncs, en tot el món de la contractació pública i doncs, a l'hora d'optar a millores en les nostres pliques i en les nostres propostes i en els nostres pressupostos, doncs no deixar de ser un ganxo més, dir, mira, va, i et farem promoció a Fires Catalanes. Això amb els anys ha crescut moltíssim i aleshores nosaltres no només ens dediquem a promocionar les fires populars i de caire tradicional i locals, sinó també les professionals que tenen a veure i que estan vinculades amb espais firals. O sigui que en el fons nosaltres tenim una visió
molt àmplia del concepte de fira perquè és el que ens toca de prop, perquè en el fons les demandes que rebem sempre són una mica en aquest sentit, són demandes integrals i queda lluny el decidir si allò és una fira o no és una fira per nosaltres en funció de barems de tercers, quan d'altres efectes pràctics és muntatges, comercialització, logística, seguretat, plans d'evacuació, efectes pràctics, allò esdevé fira. Aleshores, actualment, d'eines que recopilin informació firal, eminentment firal, doncs podríem dir que hi ha les públiques i les privades. A nivell públic, doncs tenim el calendari general, que és el propi de la Generalitat de Catalunya, aquestes 404 que tenen en el seu registre que es pot consultar a la web. Després hi ha els propis registres temàtics. En aquest cas, com a exemple, he posat el registre de fires gastronòmiques que té la Gastroteca. I després les territorials, com la web Guia de Fires que té la Diputació de Lleida, on estan totes les fires de la província. Després n'hi ha moltíssimes altres iniciatives, especialment a nivell privat. El que passa és que és una amalgama de revistes que tracten temes d'oci, de festes majors, de turisme, esdeveniments més familiars o revistes locals que tenen el seu apartat de fires. Però una eina eminentment firal que aglutini totes les fires de Catalunya, doncs vam trobar que no hi era i de retruc ens en vam adonar que nosaltres l'estàvem promocionant i l'estàvem fent realitat. No? Per una altra banda, ens hem adonat que cada vegada hi ha un turisme firal, així com hi ha un turisme gastronòmic, o un turisme, per dir alguna cosa, de parc d'atraccions, la gent que va pel món a visitar parcs, doncs també hi ha un turisme firal. Això vol dir que la gent es desplaça perquè li interessa aquella fira o aquella altra i necessita un lloc on trobar-la, on trobar les fires temàtiques que s'ajusten a les seves necessitats, o bé perquè territorialment es troba en un municipi i diu, va, no he vist alguna fira que vull comprar bon pa, vull comprar sabó artesanal, vull comprar roba o vull algun tipus de complement que m'interessa, no? El turisme firal sempre està en aquestes 4 grans categories: famílies, grups d'amics, comunitats d'interès i professionals. Tot això són conclusions a les que hem arribat després de tots els nostres anys d'una mica gestionant pròpiament la web i les xarxes socials i tot plegat. Anem a detallar així, faré un baldeo ràpid, i després ens entretindrem en algun apartat i si algú vol dir alguna cosa, que entri directament, només faltaria. La web és l'eix central, no és on vam començar, perquè vam començar amb xarxes socials, perquè en el fons el que vam fer va ser reciclar perfils que ja teníem de fires que no existien i dir, vinga, va, doncs li direm fires catalanes i començarem a fer una mica de bombo i platillo. Quan això va créixer, doncs vam crear la web, que és ara, actualment, on pivota tota la nostra activitat. Tenim prop de 1.800 fires registrades i acumulem més de 75.000 visites mensuals amb més de 300.000 usuaris anuals. Això és una borrada amb una web temàtica que només parla de fires a Catalunya. Clar, si en tenim més de 1.800 i Catalunya són uns 900 municipis, no us diré que cada municipi té una fira, però gairebé, entre altres coses, perquè hi ha molts municipis que en tenen més d'una. El que sí que és veritat és que tothom, d'una forma molt identitària i molt personalitzada, doncs té la seva fira de referència, la seva fira on té algun record, si tu li preguntes a algú, escolta'm, quina és la teva fira doncs que et remou? Home, jo quan era petit sempre hi ha alguna fira vinculada a l'imaginari més d'identitat, no? Doncs una mica, això és una mica el que anem a buscar. A nivell de posicionament és molt curiós, però el 85% de tots els nostres visitants són cerques orgàniques. Nosaltres no paguem per fer publicitat. Ara hem fet una campanya a xarxes socials vinculat a la revista i a les noves, i a incorporar noves fires, però els nostres
les nostres analítiques ens marquen que el 85% són cerques orgàniques. Això ens fa molt contents perquè vol dir que la gent busca fires i ens troba a nosaltres i aleshores sí està una estoneta i ens consulta. Per una altra banda, perquè tothom... És molt fàcil dir que tens moltes visites i que ho estàs patant molt o que ets molt guapo, arriba un punt que necessites que sigui algú que t'ho validi, no? Aleshores nosaltres comptem amb una auditoria externa que a través d'aquesta web es pot consultar mensualment tota la nostra activitat i de tots els mitjans que ja estan acreditats en català. I aleshores aquí, d'alguna forma, tenim aquest aval que ens hem buscat perquè realment pensem que és important de cara al promotor o de cara a qui ens busca, doncs realment aquesta solvència, no? Demostrar-la. Firescatalanes.cat es pot consultar per temàtica, per data, per ubicació o per paraula clau. Això per nosaltres és molt important, bàsicament, perquè si no, tens allà una amalgama de fires i a més de diferents nivells, diferents categories, Aleshores vam fer una feina, repeteixo, molt artesanal, perquè hem d'anar fira a fira a introduir moltes de les dades. A més, una mateixa fira a vegades et canvia de dates d'un any a l'altre, perquè n'hi ha que són estables, doncs el tercer diumenge del mes de maig o sempre després de Sant Joan, però no, n'hi ha d'altres que no, és que abans la fèiem al juny, ara la fem al setembre, vinga, va. Aleshores no pots establir un patró i ens toca fer una mica de recerca activa. La web, pròpiament, s'adreça a 3 grans públics. Els visitants, la gent que d'una forma aleatòria busca ofertes i ens visita i busca les fires que més els interessa. Els organitzadors, que en aquest cas és una mica la majoria dels que esteu aquí, que són els que voleu posar publicitat i promocionar la fira i buscar alguns perfils que es facin ressò dels vostres programes, dels vostres concursos, dels vostres convidats, etc. I, per una altra banda, els propis organitzadors que necessiteu, a vegades, trobar firaires o donar a conèixer que s'obren els períodes de comercialització o necessiteu concretament firaires específics. Avui necessito un que faci joguines de fusta artesanals. Vinga, va, doncs. Nosaltres, en aquest sentit, els tenim, perquè després us explicaré una mica quin és el ganxo que tenim per captar-los, diguéssim. I després, a nivell d'organitzadors, tenim tots els serveis que podem oferir ja com a expogestió, que en el fons Fires Catalanes ens serveix una mica com la marca genèrica que acull totes aquelles demandes, siguin de promoció o siguin de gestió, i que donem sortida com a empresa. A les fires petites o no tan petites, però que volen tenir una web bàsica de fira on hi hagi el programa, com arribar a fotografies dels anys anteriors i la benvinguda, doncs això nosaltres tenim un pack, una plantilla que funciona molt bé, ens hem fet un fart de fer-la per moltes fires i sempre amb aquesta voluntat d'una mica de revitalitzar el sector, perquè no hi ha un visitant de seguida el que vol quan troba una fira és consultar. Si l'envies a l'Instagram de turno o al Facebook, doncs a vegades no han publicat aquella informació que... Aleshores, tenint una web, facilites moltíssim aquesta recerca i nosaltres oferim uns packs bàsics de web que es poden complicar tot el que es vulgui, però nosaltres hem decidit que una web mínima de fira ha de tenir 4 camps i aquests 4 camps tenim una plantilla que els i ja està. Després tenim tots els plans d'orientació firal, mentoria, assessorament, perquè moltes fires ens demanen portem 20 anys fent el mateix i ens adonem que firaires i visitants troben a faltar alguna cosa, aleshores nosaltres fem aquest seguiment, aquest assessorament i anem de bracet del promotor i organitzador per mirar de revitalitzar i donar una mica aquesta nova empenta. Després portem tota la direcció tècnica en el cas que sigui necessari, quan un promotor ja ho té tot una mica embastat, però necessita algú que faci una mica l'enllaç
de tots aquests proveïdors i de tots aquests programes i de totes aquestes regidories que a vegades s'han de coordinar, doncs nosaltres ens posem a fer la direcció tècnica i després la part més pràctica, més tècnica, de logística i de gestió i de muntatges i de seguretat i d'higiene, diguéssim, de neteja, etc. Aleshores, la tercera gran pota són els firaires. Com tenim firaires? Nosaltres, com aconseguim firaires? Nosaltres tenim les nostres bases de dades de firaires clàssiques com Expogestió, que gestionem fires com la Candelera, la Puríssima de Sant Boi o Sant Feliu, fires grans, però són firaires adscrits a fires en concret i que per protecció de dades no podem fer anar d'un cantó a l'altre. Aleshores, la nostra web té una opció que és de els firaires es poden registrar, els firaires, qui vulgui, es pot registrar gratuïtament i aleshores en aquest registre, que ara us ensenyaré, a veure, ara esteu veient la web? Potser? Sí, Jordi, sí. Sí? Vale. Doncs aleshores en el moment en què un firaire es subscriu, amb totes les dades que nosaltres creiem que ens poden interessar per després fer-los propostes de comercialització, eminentment, a part de les dades de contacte, ens interessa els productes que porta, que és tot això d'aquí, i tota la categoria, les categories en les que s'adscriu. En el moment en què es subscriu, poden visualitzar qui comercialitza cada fira. I, clar, això per nosaltres és molt suggerent perquè tenim una borrada de firaires que s'han subscrit i expositors de tota mena per saber qui gestiona cadascuna de les fires. Entre altres coses, perquè nosaltres no gestionem totes les fires que tenim a la web. Per tant, nosaltres donem a conèixer qui gestiona cada fira sempre i quan t'hagis subscrit. De manera que quan un promotor necessita firaires, nosaltres tenim una base de dades que han fet tots els checks de rebre informació, de protecció de dades i automàticament tenim les dades actualitzades de tots els firaires que ens volen subscriuen per saber una mica amb qui posar-se en contacte en cada fira. Jo, si us sembla, us ensenyo així molt per sobre la web. La web, tot i que té molta informació, hem intentat que sigui el màxim d'intuïtiva possible. Com podeu veure aquí dalt, doncs hi ha tant les fires que es poden consultar per comarques, per temàtiques, hi ha un formulari per si t'hi vols anunciar, pots buscar fires per paraula, pel calendari, pots afegir una fira i les fires del moment. Les fires del moment és aquesta pàgina on som ara. Aquestes són les fires per comarca. Tu pots clicar a qualsevol de les comarques i anar directament a les fires que hi ha en aquella comarca i també hi pots accedir pels caixetins aquests, d'acord? A la que hi cliques, doncs surt informació de la comarca i les fires destacades de la zona, una mica d'història i les fires de la comarca en qüestió, d'acord? Després pots fer la cerca per temàtica, tu pots clicar a qualsevol d'aquestes temàtiques i automàticament te'n vas, per exemple, a les fires de clics i joguines. Vinga, aquí tens totes les fires de clics i joguines que nosaltres tenim registrades i si ets un firaire i cliques i estàs registrat, doncs podràs veure qui comercialitza cada fira perquè resulta que tu portes joguines i t'interessa exposar. Doncs vés i t'hi poses en contacte. Nosaltres simplement donem la informació i prou. Després, en el cas de la cerca per temàtica, també tenim les cerques per mesos. Són filtres que anem aplicant perquè qualsevol persona que navegui per aquí s'hi pugui consultar coses al seu nivell. Quan cliques a un mes, doncs totes les fires del mes de març. En aquest cas, això pels 12 mesos. Després, l'apartat de la cerca per paraula, doncs
Doncs un clàssic és que no sé com es deia aquella fira, no sé com es deia, però anava de no sé què. Doncs poses aquí des de porrons fins a animals, pots posar el que vulguis, i llavors et troba, per un cercador, ja intentem posar el nom de la fira integral perquè inclogui totes les paraules possibles, tant amb la descripció com amb el títol, de manera que aleshores et surt una amalgama de fires que parlen del teu concepte, doncs que et pot ajudar a trobar-la, no? I després la clàssica cerca per dia. Avui estic aquí, tal dia, i quines fires hi ha a Catalunya aquest dia. I aleshores doncs, et sortiran totes les fires del dia en qüestió. I aleshores aquí hi ha l'opció de que els promotors, en aquest cas molts de vosaltres, doncs podeu omplir aquest formulari i automàticament es genera un esborrany de fira que nosaltres validem i aleshores ja automàticament forma part de la nostra web, de la nostra base de dades i es genera una fitxa. Aquí, com podeu veure, els camps són simples. Aquí, tot i que es poden posar moltes dades, el que s'acabarà veient és la data, el cartell, el títol de la fira i la ubicació. Si no hi ha cap altra gestió posterior, això és el que de forma bàsica es veu. D'acord? Aleshores, també tenim... Ara esteu veient el PDF, oi? Correcte? Lluïsa? Sí, vale. Doncs després hi ha a dintre de les opcions de pagament, perquè l'opció bàsica és això, omples el formulari, l'envies i nosaltres la validem i consta en la nostra web, o bé nosaltres, recercant, trobem fires noves o actualització de fires que tenim, però que de cop i volta ens n'adonem que tenen nova data, nou cartell o alguna novetat i aleshores les actualitzem nosaltres mateixos. En les opcions de pagament, doncs hi ha l'opció de posar banners tant a la pàgina principal com a dintre de les pàgines de cada fira o en els laterals de la pàgina que aleshores es visualitza absolutament en totes les pàgines de navegació. Aleshores, com portem trànsit cap a aquesta web? Doncs mitjançant totes les nostres xarxes socials. Sumem més de 27.000 seguidors i només parlem de fires. I si es parla d'alguna festa tradicional o d'alguna festa major és perquè hi té associada una fira. No fem cap altre tipus de... En això intentem ser molt purs, diguéssim, molt autèntics, perquè és que per no desvirtuar, perquè és molt fàcil de cop i volta doncs, anar afegint i aleshores és una amalgama de coses que s'allunyen una mica del nostre objectiu comercial. No oblidem que això per nosaltres també és un ganxo per conèixer els regidors i els tècnics que esteu gestionant fires perquè ens escriuen, escolta, pots promocionar la meva fira? I tant, qui ets? No, sóc el regidor i porto a la fira de tal. Hombre, mira, jo no sabia que la duies tu, que bé, perquè costa trobar la persona concreta amb qui interlocutar per gestionar fires. Aleshores, nosaltres podem aprofitar, en aquest cas, d'una forma molt honesta, de dir, nosaltres gestionem fires, si tens alguna necessitat i et podem ajudar amb alguna cosa, que sàpigues que fem tot això. D'aquí hem treballat moltíssim, ens ha funcionat molt i molt, perquè en el fons, doncs, el que he dit abans, Fires Catalanes no és un producte final. Per nosaltres és una eina comercial de l'empresa i llavors simplement el que pretenem és que s'autofinanci o bé doncs, que ens serveixi per tenir nous clients. D'aquí que els preus, que després us explicaré, són extremadament competitius perquè, ja et dic, nosaltres no som un portal de comunicació on gestionem moltes eines de comunicació i una d'aquestes és Fires Catalanes, no és el cas. Però la veritat és que amb els anys hem crescut molt i estem molt contents de la repercussió i del trànsit orgànic que genera, perquè ja sabem tots que no només es parla de seguidors en temes de xarxes, sinó també amb abast, no? Amb la repercussió que estan tenint les publicacions. I amb això estem molt contents perquè tenim moltes demandes fruit del que nosaltres estem publicant, moltes consultes, etc.
Aleshores, la novetat d'aquest any és la revista, una mica en la línia del que us comentava abans, no existeix una revista eminentment que parli de fires adreçada al visitant firal, a la gent que passeja i que té ganes de conèixer una mica la realitat de cada fira o de les curiositats o de les coses que amaguen doncs, una mica tot aquest món, no? Hi ha la revista Va de Fires, que és una eina eminentment professional que edita i distribueix a la Generalitat de Catalunya i que, si no m'equivoco, és semestral o quadrimestral, i nosaltres aquest 2024 vam decidir fer un pas endavant i vam crear la nostra pròpia revista Fires Catalanes per parlar en general de totes les fires del país, diguéssim, amb clau doncs, propera, territorial, en plan identitària i experiencial, una mica buscant aquesta part més emocional de les fires, més enllà de l'oferta i el que hi pots trobar com a ganga. Recordem que tant les fires com els mercats setmanals, el concepte vaig a trobar allò que no puc trobar durant la setmana en el meu entorn, ja no existeix. A no ser que siguin firaires que es desplacin, com és en el cas de les fires mercat, i aleshores doncs, tens a l'abast doncs, uns embotits de granoles o uns formatges doncs, de Ponent que de cop i volta es desplacen al teu municipi i dius, ostres, que bé, doncs puc gaudir d'aquests productes. Si no és així, ara tant amb la venda online com amb les distribuïdores trobes la majoria de productes de totes les categories, els trobes en uns llocs. De manera que aquesta part més identitària i experiencial i vivencial és la que li hem volgut donar en la revista. És trimestral i és digital, de manera que et permet també moltes interaccions, et permet revisió contínua i també inserció de moltes imatges, de bàners en moviment. És una cosa molt pràctica, diguéssim. La primera edició la vam fer amb la Mònica Usart. La següent, que sortirà ara d'aquí, és d'abril a juny, intentarem treure a mitjans de març, i sortirà amb el Peyu. La següent és amb la Maria Nicolau, i aleshores ja tenim la majoria de col·laboracions tancades, també. Què té aquesta revista? Doncs, bueno, a la portada, una portada que volem que sigui fresca, dinàmica, que sigui distesa, que no sigui que cridi l'atenció al visitant, pròpiament. Després nosaltres fem una breu introducció editorial. Té poc text, no volem que sigui doncs, una eina divulgativa molt detallada, perquè després ja hi ha l'opció de que la gent doncs, busqui el que li interessa trobar. Aleshores nosaltres fem una introducció de les fires d'aquell trimestre o d'algun aspecte firal que ens interessi destacar. Després parlem de fires temàtiques, sempre cada número, la passada edició va ser de les fires d'oli, pel calendari, doncs ens encaixava parlar de diferents fires d'oli que existien i que són molt nostrades i que també pensàvem que mereixien un reconeixement. Aquest proper número van de les fires de motor, aquest trimestre que obrirem doncs, hi ha bastant de motor al nostre país. Després ens agrada també parlar amb algú de dins la fira, que aquí podríeu ser-hi qualsevol dels que esteu avui connectats. Són perfils tècnics de gent professionals que esteu darrere de les fires fent-les funcionar, generant contingut, generant programa, generant sinergies i que això pensem que és maco que la gent doncs, ho conegui, perquè sempre, d'alguna forma, el que anem a buscar és aquella anècdota i aquella vinculació de tots vosaltres amb la vostra fira. Aleshores, aquesta és la categoria de dins la fira. Després fem un apartat de les fires històriques, perquè és que a Catalunya tenim des de la Fira de Sant Lluc a la Fira de l'Espluga de Francolí, que ronden els 450 anys, passant per altres fires doncs, que 150, 200. Clar, aleshores també
ens agrada doncs, parlar una mica de l'origen, d'on estan ara, de qui són, què fan. Els hi dediquem un petit apartat. Després també pensem que és de rebut parlar de les petites grans fires, aquelles fires petites, locals, fetes amb una sabata i una espardenya, però amb molt de cor, amb molt de passió, i que volem també que siguin representades, i a més és que n'hi ha una borrada, n'hi ha moltíssimes. Aleshores això també desperta aquesta espurna, no?, de la passió pel teu municipi, pel teu territori, pels teus productes, per la teva gent, i aleshores això et porta a fer una fira. Aleshores dediquem aquest apartat a les petites grans fires. El recomano la fira és del personatge en portada, en aquest cas la Mònica, i en el proper número Peyu, doncs ens expliquen una mica la seva història, tant de petits com actualment, de tot el que han viscut entorn a les fires i tot el que els ha generat i de com ho estan visquem també en família, no? És una part també com molt, molt personal. Conjuntament amb la FEFIC, doncs vam decidir que parlaríem també de fires associades, i aleshores, en aquest cas, el proper número, la Coralí ens explica coses de Fira Girona, i en els propers números doncs, anireu sortint tothom que vulgui, ho parlarem amb la Lluïsa com fer-ho, però també ens feia molta il·lusió doncs, de parlar amb el sector que d'alguna forma s'ha associat per generar una mica aquest espai professional, no? Bueno, en el qual nosaltres en formem part. Per tant, no és que fos de rebut, no és que gairebé per nosaltres era obligat que hi hagués un espai pels associats, no? Després tenim un apartat molt xulo, que és dels prescriptors, que és de gent, divulgadors mediàtics, o que es dediquen professionalment o per temes d'oci a la divulgació firal, i que els agrada molt visitar fires i que escriuen ressenyes i que en parlen a les seves xarxes socials. Com que nosaltres ja els coneixem, perquè nosaltres gestionem fires, estem molt en contacte amb ells, doncs ens és molt pràctic, fàcil, i a més ens fa molta il·lusió comptar amb ells. I és dir, vinga, va, doncs el primer número va sortir el Xavi Soriano, que té una web i unes xarxes socials de cuina i gastronomia, ha col·laborat amb nosaltres en moltes fires, i aleshores li vam demanar que sortís. Ara el següent número surt l'Òscar Gómez, que escriu a La Vanguardia, i que ara tot just ha tret un llibre que també ens fa molta il·lusió. Doncs, o sigui, tots són sinergies i col·laboracions de gent que pensem que pot aportar valor afegit al món firal. Sempre una mica l'objectiu és anar a buscar el nostre nínxol firal, que quan te n'adones resulta que no és un nínxol, no, allò és gegant, no? Després, bueno, gent de fira, aquí parlem amb treballadors externs, professionals, que d'una manera o d'una altra han estat vinculats a fires i estan vinculats a fires. La passada edició vam parlar amb la Gata Albero, que és la filla de qui va iniciar la Fira d'Indians de Begur, i que actualment està treballant tant per Fira Barcelona com per altres fires fent divulgació i promoció gastronòmica. És gent que no gestiona directament, no promou directament una fira com la majoria de vosaltres, no té una empresa de gestió de fires com podríem ser nosaltres, però en canvi treballa molt a fires com a proveïdor extern més enllà dels muntatges i la logística. És algú que ens dona contingut. El proper número comptem amb la Carme Gasull, per exemple, periodista gastronòmica, que es fa un fart, que va estar a la Fira del Torró i la xocolata de Ramon fa poc, que em sembla que hi ha alguna per aquí també, i amb moltes de les fires de la gent que he vist connectada i ha estat vinculada, no? I després una cosa que també ens fa molta il·lusió, que és parlar dels expositors. Hi ha expositors que porten tota la vida a darrere les fires i ens els trobem fira darrere fira i tenim una relació personal molt estreta i un vincle i una confiança, i aleshores vam dir, escolta'm, per què no fem ja no un reportatge, però sí que ens expliquin les seves coses i com van començar i per què. El primer número vam començar amb embotits de Planoles, aquest número parlem amb les melmelades de Can Senzill i amb el Salvador de les Espelmes Mom, que és un noi entranyable que porta més de 30 anys fent fires i que ens el trobem sempre, i llavors ens explica una mica com va sortir i com va començar a fer fires. Al passat número vam estar parlant també amb les Corrúpies, aquest xicot que fa aquestes figures en fang,
quan les prems amb el puny i que té també molta anomenada i molt de... Bueno, pensàvem que era de rebut, ells estan molt contents perquè no tenen enlloc on explicar una mica la seva vida i la seva evolució, no tenen tampoc una visualització més enllà de les seves pròpies xarxes socials, en definitiva, que ningú li fa gaire cas, que els demanem que vinguin a les fires, exposa, no et passis dels metres i no endollis on no et toca, i si t'està bé i repeteix l'any que ve, i si no, doncs el següent. Doncs els volíem donar una mica de carinyo, i així hem fet, i el retorn per nosaltres és molt maco, està funcionant molt bé. Per últim, evidentment, aquesta web ha de tenir una agenda, que és la clàssica agenda on te poden consultar totes les activitats. El disseny intentem que sigui fresc, dinàmic, molta imatge, no volem que sigui doncs, una cosa difícil i eixuta a l'hora de seguir-la. Us comparteixo un momentet de res, la revista, així una mica per sobre. És aquesta, suposo que l'esteu veient, i si no algú ja em dirà alguna cosa. Bueno, doncs és del tot interactiva. Aquí també hi ha espais on els usuaris es poden registrar, incorporem anuncis, podem incorporar vídeos, insertar vídeos del YouTube. Fem també col·laboracions amb... Aquí sí que ens permetem de posar publicitat i anuncis sempre d'entitats territorials que per nosaltres encaixin amb el món firal. En aquest cas, tenim la DO Penedès. Aquí, en el monogràfic aquest de fires, vam estar parlant de la Fira d'Ullastrell, una fira molt xula, que té 10 anys pràcticament i que l'hem conegut de fa poc. La Mònica ens va fer un escrit molt xulo, ens va parlar de la seva vinculació tant amb la Fira de Candelera, la Fira del Gall, la Fira de Montblanc. El Xavi aquí ens explica la seva relació amb les fires que ella ha estat visitant. Aquí tenim el Gall del Prat. Anuncis de fires en concret, que això està dintre del PAC de promoció. L'Àgata Albero a Inspira Gastronomia és qui treballa, per on treballa a les fires. Aquesta imatge d'aquí és ella de quan era petita a la Fira d'Indians de Begur i explica com el seu pare la va crear, que estem parlant de fa moltíssims anys. Parlem aquí d'embotits de planola, sempre tots són enllaços amb les seves xarxes, amb les seves webs, amb tota la seva imatge gràfica, una mica el que comentava de que els anuncis han d'estar vinculats aquí al cicle Cinema Gaudí de promoció del cinema català. Anem a buscar un target de gent que està vinculada al territori, que té un interès per conèixer iniciatives d'enfortiment territorial. Aquí hi ha l'agenda, el proper número, això serà un mapa, etc. Aleshores, per últim, no sé com vaig de temps, però per últim tenim les bases de dades, que és una mica el que us comentava. Nosaltres tenim tota la base de dades dels firaires registrats a la web. Després, tots els subscriptors a la revista, que tenim un enllaç exclusiu només per gent que es vol subscriure a la revista, i després totes les bases de dades que tenim pròpiament d'expogestió a través dels nostres propis formularis. Tot això també fa que, com a quarta eina, nosaltres, com a Fires Catalanes, ens podem posar en contacte amb molts tipus de gent, especialment en temes els registrats d'expogestió són mitjans, premsa, divulgadors gastronòmics, administracions públiques. Aleshores pots ajustar molt què vas a dir a cadascú. D'acord? Anem una mica a posar noms a les coses. Parlem de preus. Nosaltres ara estem fent una modalitat bàsica de pagament, que és de 250 euros més IVA, on inclou xarxes socials, que és el Facebook. O sigui, ho detallem al mil·límetre perquè després pensem que també és més honest saber cadascú que està contractant amb números i volums que no pas, doncs sí, fes-me alguna publicació, no? Doncs un Facebook, 5 Twitters, un Instagram, que és amb 2 històries. Després tenim els banners i la visualització a l'agenda. La següent, que és intensa,
són 360 més IVA, i aquí estarem parlant de més xarxes socials, una mica més de web, amb tota la informació completa. Aquí a la web és on ens poden donar tot el programa, totes les fotografies, inserts de vídeos. Si no, doncs recordeu que l'únic que hi ha és el pòster, les dates i el municipi, i ja està. Val? I després el format excel·lent, que és aquest de 590, on tot s'amplia més, i a més incloem a la revista l'anunci a pàgina completa, etc. Després hi ha la modalitat a mida, que aquesta és una modalitat no modalitat, que és allò de truquen i escolta, a veure, jo tinc 5 fires al meu poble, què puc fer? Aleshores, i això ho hem fet amb l'Ajuntament d'Olot, ho hem fet amb Valls, ara hem tancat un acord amb la Diputació de Lleida per 20 fires de la província. Vull dir que nosaltres ens adaptem perquè no oblidem, i repeteixo, perquè no vull ser pesat, però és que per nosaltres això no és una eina finalista, sinó que és un ganxo perquè Expogestió també tingui una mica l'oportunitat de treballar per noves fires i de retruc enfortir una mica aquest teixit firal català i la vitalitat una mica que se'n desprèn. Així a grans trets, aquí hi ha tot de clients amb qui hem treballat, i ajuntaments i empreses. Hola, Susana. Hola, el Sergi Teletreballa. Soc la Carme, sí. Vale, aleshores, simplement, els que no em coneixeu, doncs aquí teniu com contactar amb mi. Nosaltres som un equip d'uns quants, però qui gestiona una mica o qui fa una mica de cara visible sóc jo. Per tant, 47 minuts, Déu-n'hi-do, pel rotllo, però a mi em fa molta il·lusió haver-vos-ho explicat, perquè és una cosa que va sortir sense pretensions, continua sense pretensions, però a la vegada pensem que és una molt bona eina, i a tots aquells que us pugui encaixar, simplement dir-vos que va molt més enllà de poso un anunci aquí o el poso allà. Per nosaltres és una mica més. No sé, si volguéssiu preguntar coses, doncs jo penso que és el moment, no, Lluïsa? Sí, ara poden fer les consultes que necessitin. Val, no sé, he vist coses al xat, no sé si hi ha alguna cosa en concret que... Demanen la teva adreça de mail. Sí, tant. Mira, doncs la poso aquí. Ara és quan em toca dir, i els que m'escriguin durant la setmana tindran un 10% de descompte, no? Comentar-vos també que aquest PowerPoint que ell ha passat us ho farem arribar, també per correu. Sí, més enllà del Tota la PowerPoint... informació us la farem arribar per mail. Sí, gràcies, Lluïsa. Aquest PowerPoint l'he fet especialment una mica per la presentació. Si voleu, us adjuntaré tota l'altre patracol que explica una mica en detall els volums d'impacte que tenim, els packs adaptats per una o 5 fires, o no sé, o què es pot fer a la revista. La revista, per exemple, va ser molt curiós perquè la vam donar a conèixer el 15 de gener, vam deixar passar les festes de Nadal, i res, en 2 setmanes vam tenir més de 2.000 visites directes, o sigui, gent que deia, ostres, no, visita a Fires Catalanes, deixa'm consultar. I de subscriptors a la revista en tenim una borrada. Vull dir que realment hi havia un forat, hi havia un nínxol, nosaltres rondàvem per allà, li vam donar forma, i gràcies a això ens n'hem adonat que sí, que hi era i que funciona. Per tant, jo us encoratjo a, com a mínim, valorar-ho, i si teniu dubtes i voleu parlar sense cap mena de compromís, nosaltres ens en fem un fart de parlar amb regidories de joventut, de fira, amb tècnics de fira i de promoció econòmica. Per tant, és una mica el nostre. D'acord? Què més, Lluïsa? Res, en principi, si no hi ha cap consulta o d'això, res, donar-vos les gràcies a tots per la vostra Hola, bones, jo tinc una participació. pregunta. Digues. És pel servei de les bases de dades dels expositors. Quin servei doneu sobre els expositors? Perquè nosaltres fem una fira multisectorial d'agrícola, ramadera i industrial, tenim un pavelló firal on fiquem els expositors, i el servei que doneu respecte a la base de dades dels expositors,
A què et refereixes? Com és? Nosaltres el que els hi fem arribar als expositors és la informació que la fira ens demana. O sigui, en aquest cas, si tu vols donar a conèixer a tots els expositors que nosaltres tenim registrats a la nostra base de dades que ja has obert el període de comercialització i que necessites oli, artesania, planter, doncs ho posem, ells ho reben, nosaltres d'alguna forma un cop hem fet l'enviament això ja corre i aleshores ells es posen en contacte amb nosaltres. Ras i curt, ja està. Vale, d'acord, gràcies. Jordi, n'hi ha una consulta? N'hi ha alguna mena de servei específic de promoció per a fires noves? Servei específic de promoció per fires noves. Això et vols dir si fem preus encara més ajustats per si ets una nova fira? Núria? Suposo que deus anar per aquí. O sigui, nosaltres tal i com ho hem concebut, totes les fires hi poden ser, pel sol fet que l'alta és gratuïta. Com que és gratuïta, tu ja hi pots ser i seràs, només faltaria. I a més, la gestioni l'empresa que la porti, encara que sigui competència directa nostra, és que ens és igual. És que no anem per aquí. Nosaltres volem que aquella fira funcioni, perquè quan funciona, aleshores tindrem feina tots. I si tenim feina tots, per molts anys, doncs podem dedicar-nos a fer fires. De manera que la versió gratuïta ja inclou doncs, això, que surtis al pòster, que surtis amb les dates, que surtis a la web, que sortiràs a l'agenda, que sortiràs a la base de dades de la teva comarca, sortiràs dintre quan la cerca per mesos, sortiràs a tot arreu. El que passa és que no et farem un tuit o no et farem un Instagram perquè bueno, tot s'ha de quantificar i nosaltres tenim aquí, en el fons som 5 persones que estem darrere d'aquest projecte i feu números ràpids, comenceu a calcular sous o hores i després tota la tecnologia, Clar, aquesta web suporta molt de pes i bueno, estem pagant diners i també hem de pagar l'auditoria externa, per tant, nosaltres incloem a tothom i aleshores simplement donem altres opcions d'ampliar l'abast de pagament. I aquí és on agrupacions de territorials o de comerços o temàtiques. Ara estem en contacte amb la Federació Catalana d'EOPs i GPs, que tots a la seva mesura fan les seves fires. Doncs, bueno, allà estem mirant a veure si els ajudem a donar una mica d'un impuls a les seves iniciatives i als seus programes. Una altra consulta, Jordi. Des d'on es visualitza la revista? Doncs a la revista, des de Fires Catalanes, si hi ha un segondet que t'ho ensenyo ara mateix, perquè si tu vas aquí, veus, veieu aquí a la dreta, descarrega la revista. No sé si esteu veient la web de Fires Catalanes. Sí, veiem la web. Aquí la podeu consultar. Aquí cliques, pam, cliques i ja t'hi porta i aquí està. El que també us suggereixo és aquí subscriu-te a la nostra revista online gratuïta. Només s'ha de posar el correu electrònic i la rebreu. I la rebreu a tants correus com hi hagi. I això és el que en poc temps s'ha disparat. Vull dir que des d'aquests dos llocs, i si no, jo ara, quan acabem, dintre de la presentació, evidentment, hi haurà tots els enllaços i allà la tindreu també. O sigui, en el fons tot és Fires Catalanes. Penseu que els perfils, la web, la revista, tot es diu Fires Catalanes. Fires Catalanes, és com un mantra per nosaltres, Fires Catalanes. La marca comercial és Fires Catalanes. Molt bé, no sé si n'hi ha cap consulta més. En principi pel xat no hi ha res. I si no, em truqueu o m'escriviu o el que calgui. D'acord? Doncs donem per finalitzada. Recordeu que us farem arribar aquesta presentació per mail, juntament amb tots els enllaços que ens passi el Jordi. I, bueno, moltes gràcies. Agrair-vos la vostra participació en aquesta jornada. Moltes gràcies. Perdona, Lluïsa, la gravació també la posaràs?
Sí, si la voleu, sí. Posaré... Vale, pues sí, Vale, molt bé. Vale, Vinga, merci. gràcies. Adéu. A reveure. Adéu.